Encara convocada la vaga de pilots d'Air Nostrum prevista a partir de demà dilluns i que suposa la cancel·lació de 148 vols durant aquesta Setmana Santa. A hores d'ara, representants del CEPLA i de la direcció de la companyia negocien per desconvocar aquestes aturades. Denuncien el desviament de la producció que fa l'empresa a altres aerolínies dels mateixos propietaris. Es dona a terme el 76% de les operacions pels serveis mínims. Aquesta vaga manté el 100% dels vols amb origen o destinació a Illes Balears.